Hola a totes i a tots! Especialment als que ens veieu des del barri de les Barraques, a Catarroja. Hola! Ja hem estat allí i alguns vos conec. Avui vaig a contar-vos la història d'un circ! Benvinguts i benvingudes al Gran Circ! Així trobareu tigres, així trobareu prestidigitadors, així trobareu endevines i mags, així trobareu elefants com per exemple Pumbo. Pumbo era un elefant gran, gros i fort. Però quan el seu amo, el domador, el lligava un mastifinet, Pumbo no es movia, es quedava quiet. I un dia li vaig dir, senyor, com és que un elefant tan gran, gros i fort està lligat a un poste tan finet? Obvi, em va dir, perquè si no el lligàrem, Pumbo s'escaparia per la nit mentre dormim. No. Vull dir que com és que un elefant tan gran, gros i fort no trenca el poste i s'escapa? Ah, això és un altre cantar. A Pumbo el van trobar en la jungla quan era xicotet i el van lligar a eixe mateix poste amb eixa mateixa corda. Aleshores, Pumbo era xicotet i el poste era gran, però ara Pumbo és gran i el poste és xicotet. Però l'única cosa que l'elefant recorda en la seva memòria és que el poste és massa... gran. Pobre elefantet, lligat per un poste, per una corda i per la seua memòria a un tros de fusta finet i fràgil. Per a que després diguen que els elefants no tenen memòria. No, però avui no anem a parlar ni de tigres ni d'elefants. Avui anem a parlar d'un peixet, el peix màgic de l'Albufera. Sabeu on està l'Albufera, veritat? Sí, és que esteu a Catarroja, segur que sí. Els que no esteu, potser no, que sé que n'hi ha gent que ens està veient d'altres llocs. Però resulta que és que Catarroja és un port d'entrada a l'Albufera. I allà, al barri dels pescadors, allà n'hi havia un rabajol. No sabeu què és un rabajol? Un granoter? Un albuferenco o albuferenca? Un catarrogí? No sabeu què és un catarrogí? És de Catarroja, sí? Un catarrogí, un albuferenc o albuferenca, és una barqueta especial per a poder navegar per llocs d'aigües no massa profundes i plenes de canyes, com per exemple l'Albufera. Sí, i en comptes de remar, per no fer soroll, s'usa una perxa, que és un tros de fusta, un pal ben llarg amb el qual es penten la barqueta. Allà n'hi havia un albuferenc. Un catarrogí de color blanc i blau que ningú tocava mai i que pareixia nou com acabat de pintar. I és que eixe catarrogí era d'un home que es deia Tonet, que havia viscut feia molt de temps allà al barri de les Barraques. Resulta que Tonet era molt feliç, però un dia pescant li va passar una cosa molt estranya. Diuen que el bon pescador escolta els peixos. Això és una dita que significa que qui és molt savi en el seu ofici no necessita el consell de ningú més. Però és que un dia va escoltar parlar a un peix de veritat. Va pescar un peix i el peix li va dir: pescador, bon pescador, a mi fareu minsa torrada. Tingueu un poc de cor i torneu-me l'aigua clara. Ui, un peix que parla? Un peix que també parla ben mereix una vida plena. Ix de la meua xarxa i torna a l'Albufera. I plop! El peixet va tornar a submergir-se en l'Albufera. Eixa nit va contar el que li havia passat a la seva família. Oh! I no li has demanat cap desig? Li van dir tots. Un desig? Al peix? Què li he de demanar jo a un peix? És el peix màgic de l'Albufera. Et pot concedir qualsevol desig. Torna a l'Albufera i demana-li. Demana-li un vaixell més gran. En eixa barqueta que tenim no podem pescar res, però amb un vaixell ben gran podem anar fins a alta mar, pescar peixos ben grans i grossos i vendre'ls al mercat i guanyar molts dinerets. Demana-li al peix una bona barca. Tonet no volia molestar al peix, però tant va insistir tota la seva família que al final el van convèncer i va anar a l'Albufera. Abans de llançar la xarxa, va cantar. El salut del noble esperit
peixet de l'Albufera, que qualsevol desig concedir-me poguera. I de l'aigua va eixir el peixet que va cantar. Vet ací el meu bon amic, bon dia pescador, quin és el desig que guarda el teu cor? Jo? Jo no tinc cap desig, va dir Tonet. Jo sóc molt feliç. Però la meva família vol una barca més gran per poder anar fins a alta mar i pescar peixos ben grans. Torna a casa, pescador. El teu desig s'ha complert. Jo? Tornar a casa? No, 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 no. Jo he vengut així a treballar. I Tonet va treure la canya de pescar i va continuar treballant fins que el sol va caure com una taronja sobre l'Albufera, tintant de carabassa l'aigua fresca. Oh, hola! Eixa nit, en tornar a casa, tota la família l'esperava escarotada. Tonet, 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 que teniu una barca! És enorme i és nostra! Els dos germans majors es van embarcar directes a alta mar. Ja veuràs, pare, com tornem amb molt de peix i guanyem molts diners. Veient el que havia aconseguit el peixet, la dona no s'ho va pensar. Tonet, torna a l'Albufera i demana-li a eixe peix màgic que ens doni una altra casa millor. Estic farta de viure en esta pobra barraca. Oh, millor encara, demana-li un palau. Però si jo sóc molt feliç en esta casa. Tant van insistir que al final Tonet, encara que no volia molestar el peixet, va tornar a l'Albufera i abans de llançar la xarxa li va dir: et salude, noble esperit, peixet de l'Albufera, que qualsevol desig concedir-me poguera. I de l'aigua va eixir el peixet que li va respondre: vet ací el meu noble amic, bon dia pescador, quin és el desig que guarda el teu cor? Jo? Jo no tinc cap desig, va dir Tonet. Però la meva família voldria viure en un palau. Torna a casa, pescador. El teu desig s'ha complert, li va dir el peixet. Jo tornar a casa? No, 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 no. Jo sóc vingut ací a treballar. I va treure la canya de pescar i va continuar treballant fins que el sol va caure com una taronja en l'Albufera, tintant de carabassa l'aigua fresca. Eixa nit, quan va tornar, tota la família l'esperava escarotada. Tonet, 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 que hi tenim un palau i és tot nostre. Veient allò, a la filla major li va vindre una idea al cap. Pare, pare, si jo fora reina, no hauríem de treballar? Treballar? No treballar? Ui, quin avorriment que faríem aleshores si no poguérem treballar. Pare, tu demana-li al peixet que jo siga reina. D'eixa manera no netejarem i tindrem de tot. Tonet estava molt a gust com estava. Però van insistir tant que el dia següent va tornar a l'Albufera. I una vegada més li va dir al peixet: et salude, noble esperit, peixet de l'Albufera, que qualsevol desig concedir-me poguera. Va, que ja vos la sabeu, la canteu amb mi? Perquè el peixet li va contestar: vet ací el meu noble amic, bon dia pescador, quin és el desig que guarda el teu cor? Jo no tinc cap desig, però la meva filla voldria ser reina. Torna a casa, pescador. El teu desig s'ha complert. I en tornar a casa, tota la família l'esperava escarotada. Tonet, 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 que la xiqueta és reina! I en efecte, havien vingut prínceps de tots els regnes per a fer festes i balls i demanar la mà de la nova reina, clar! Tot estava ple de tresors, de joies. Uf, quin avorriment! Feien unes festes que duraven fins les 12 i més tard. Això
Tonet no li agradava. A ell li agradava anar al llit prompte, després de prendre's la seva sopeta calditeta i alçar-se ben matí abans que isquera el sol per anar a l'albufera a treballar. Tonet ja estava un poc fart de tot allò. Però en això que va arribar un missatger amb una notícia terrible. El vaixell enorme havia naufragat en alta mar i els dos germans majors s'havien salvat, però de miracle. Ai, podrien haver mort, va pensar la mare. I aleshores va tindre una idea. Tonet, si fórem déus, no tindríem por ni a la vida ni a la mort. Demana-li el peixet que ens faça déus. Però per què, si jo estic molt content sent pescador? Ves i demana-li. Tant li van insistir que al final Tonet va tornar a l'albufera. I una vegada més va cantar. Va, vinga, m'ajudeu, que ja vos la sabeu. Et salude, noble esperí, peixet de l'albufera, que qualsevol desig concedir-me poguera. I el peixet va respondre. Vet ací el meu noble amic, bon dia, pescador, quin és el desig que guarda el teu cor? Jo no tinc cap desig, però la meva família voldrien ser déus. I tu no? Li va preguntar el peixet. No, jo el que vull és viure feliç en la meua barraca i vindré a pescar tots els dies a l'albufera, des de primera hora fins que el sol cau com una taronja sobre l'aigua fresca. Torna a casa, pescador. El teu desig s'ha complert. I quan Tonet va tornar a casa, sa casa tornava a ser una barraca, silenciosa i tranquil·la. No hi havia cap rastre de la seva família. I no els va tornar a veure mai més. Tonet va viure molt, molt, molt feliç. Cada matí anava a pescar a l'albufera i parlava amb el peixet. Però ja no li va tornar a demanar mai més cap desig. La seua barqueta, el seu catarrogí, encara es veu de vegades a l'albufera surant entre les canyes. Però ningú gosa tocar-la, perquè pertany a un home que va descobrir un secret etern. I és que al final el més important en esta vida és seguir els teus propis desitjos i no els dels demés. I això sabeu que ho sap també molt, molt, però que molt, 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 molt bé? Això ho sabia també molt bé la bruixa Bartola. Sabeu què és la bruixa Bartola? No sabeu què és la bruixa Bartola? Com que no? Vamos! La bruixa Bartola era una bruixa que va i un dia es va morir. Ara s'ha acabat el compte. Adeu! No, encara no s'ha acabat. La bruixa Bartola era una bruixa molt velleta, molt velleta, molt velleta, que vivia al final de l'aldea alta. I tenia molts tresors. Entre ells, un rellotge daurat, amb unes manetes primes, daurades, que cada vegada que es movien el tic-tac, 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 retronaven tota la mansió. Però un dia de velleta es va morir, clar. Un segon abans de morir-se, va agafar el rellotge, el va tocar amb un dit i... El rellotge daurat va quedar embruixat. Va heretar la mansió Gumersindo, que era el xic més guapo de tota l'aldea alta. Va arribar allí i va començar a mirar-ho tot. Ui, quants trastos. Això està ple de trastos. Aquest trastos ha de veure. Aquell m'he de desfer. Això està ple de pols. I què és això? La bruixa Bartola. I quan va tocar el vidre temperat, plop! Gumersindo va quedar embruixat. A l'aldea baixa també n'hi havia una xica. Molt, però que molt, però que molt, molt, molt guapa. Li deien Prímula Carpesiana. Prímula Carpesiana era guapíssima i tenia una llarga cabellera daurada. Cada vegada que brillava amb el sol, pareixia que estava feta amb fils d'or. Tots estaven enamorats d'ella. Sí, sí.
prínceps de terres llunyanes s'agenollaven i li deien: estimada Prímula, vols acceptar este anell de diamants, de plata, de rubí, d'or, mira-te de tot, perles, que t'obrirà les portes del meu palau i de tot el meu regne? I sabeu què contestava Prímula? No, que no, que no, que no, mira, mira, és que... és que... és que este cap de setmana me'n vaig a escalar l'Everest, és una muntanya molt alta, tardaré molt en pujar i en baixar no sé quan, ja t'avise, quan puguen. Arribaven també cavallers amb espases, llances, armadures, que s'agenollaven davant d'ella i li deien: estimada i delicada Prímula, voldries casar-te amb este noble cavaller i escoltar cada nit les meues aventures valioses? I sabeu què contestava Prímula? No, no, que no, que no, que no, mira, és que resulta que m'he apuntat a un curset a la universitat. Vaig a estudiar matemàtiques. Prímula era lliure, era feliç, era divertida, era esportista, però també era molt curiosa. Sí, sí, era molt curiosa i clar, quan va saber que a l'aldea alta n'hi havia un xic embruixat, no s'ho va pensar. I allà que va anar? Però en arribar va veure a un Mercindo molt canviat. Recordeu que abans era guapíssim? Ara havia canviat molt. Com que no eixia mai de casa, no es llevava el pijama de Bob Esponja. Tampoc es dutxava i feia molt mala olor. A més, no es tallava ni la barba ni els cabells i tenia una piruleta així i un xicle així. Ala! A més, no eixia mai a comprar. I clar, només demanava menjar. Demanava pizza i hamburguesa, pizza i hamburguesa, pizza i hamburguesa, pizza i hamburguesa, pizza i hamburguesa. Sabeu com se li havia fet la panxa? Aixina se li havia fet la panxorra! Ai, a Prímula li va fer molta pena i va dir: pobret, jo t'ajudaré. Què? Jo no necessito ajuda, eh? I plam, li va tancar la porta als nassos! Prímula no es va rendir. Mireu què va fer. M'ajudeu? Vinga, anem a escalfar tots i totes els nudells. I? Toc, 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 toc. Va cridar més fort, eh? Escolten els veïns. Preparats i preparades? Toc, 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 toc. No, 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 més fort, encara que igual algun Mercindo està en el tercer pis. Vinga, ben fort. Toc, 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 toc. Que pares ja, pesada, que no vaig a obrir. Que el Mercindo s'havia assomat al seu balcó i ara Prímula sabia on estava la seva habitació. I com que era una experta escaladora, va començar a trepar. I a trepar fins a plegar al balcó de Gumercindo. Va entrar dins i... oh! Allà, tot estava a fosques. I feia olor a pet. Va veure a Gumercindo al llit, tapat fins a la barbilla, amb la manta de la patrulla canina. Li la va llevar i... oh! Quins calzoncillos tan guarros! S'han de canviar cada dia. El va obligar a prendre un bon bany i després li va tallar la barba i els cabells. Ara anem a fer esport. I els dos van eixir a córrer. En tornar a casa, Gumercindo estava baldat, fet pols. Però una llumineta se li havia encès al cor. I quan ja estava al llit, mentre Prímula tancava la porta de l'habitació, va voler com Gumercindo treia de davall del llit el rellotge daurat de la bruixa Bartola i l'observava embadalit. I així na Prímula tots els dies acudia a casa de Gumercindo i els dos feien moltes coses junts. Prímula sempre trepava fins al balcó. Podia haver tocat a la porta, però era més divertit trepar, veritat? Junts aprenien receptes noves, o llegien còmics, o miraven sèries en la tele. Ho passaven molt bé. Quan anaven a fer footing per l'aldea alta, tot el món deia el mateix. Ui!
Que guapos són els dos! Que rubios són els dos! Quina bona parella que fan! Quan anaven per l'aldea baixa, tot el món deia el mateix. Ai, que guapos són els dos! Que rubios són els dos! Quina bona parella que fan! I un dia, Prímula li va preguntar a Gumercindo per el rellotge daurat de la bruixa. És el meu tresor més preuat! Me'l va regalar la meua iaia Bartola perquè em volia molt. No vull que es trenque ni que es perga. De manera que Prímula va tindre una idea i quan va plegar l'aniversari de Gumercindo ja sabia quin regal fer-li. Una caixeta, un joieret per a que poguera guardar dins el rellotge de la bruixa i que no es perguera mai. És una gran idea, veritat? Però quan va anar al joier, li va dir: eixa caixa que vols costa 10 monedes d'or. 10 monedes? Jo no tinc tants diners. Però Prímula va tindre sort, perquè en eixir de la joieria va veure que al costat n'hi havia una perruqueria. Una perruqueria! I Prímula va entrar dins i li va vendre al perruquer la seua llarga cabellera daurada a canvi de 10 monedes d'or. Mentre el perruquer li tallava tots els cabells, a Prímula se li va escapar una llagrimeta perquè feia molt de temps que tenia el moño llarg. Però no s'ho va pensar. Estava decidida a fer-li ixe regal al seu millor amic. I quan ja tenia les 10 monedes d'or, va anar a la joieria, va comprar la caixeta i es va presentar en casa de Gumercindo amb el seu regal. Toc, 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 va tocar. Gumercindo va obrir la porta i... Prímula? Prímula? Què li ha passat a la teua llarga cabellera daurada? L'he venuda per a poder comprar-te aquesta caixeta i que guardes dins el rellotge, de manera que no se't perdrà ni se't trencarà. On està el teu rellotge, Gumercindo? L'he venut per a poder comprar-te una diadema i que te la poses per apartar-te el moño. Però és que ara que et veig, tu ja no tens moño. Els dos es van quedar amb cara de bobos. Ella amb una caixa que no servia per a guardar cap rellotge i ell amb una diadema que no servia per apartar-li el moño a ningú. I aleshores els dos van començar a riure. Ei, espereu, espereu! Gumercindo? Gumercindo ha venut el rellotge, veritat? L'encanteri s'ha trencat! Ara es casaran i seran feliços! Va dir tot el món en l'aldea alta. Oh, ara es casaran i seran feliços! Va dir tot el món en l'aldea baixa. I Gumercindo, emocionat, es va agenollar davant de Prímula. Li va prendre la mà i li va dir: estimada Prímula, vols casar-te amb mi? I sabeu què li va contestar? Què penseu? Que sí o que no? Li va contestar el mateix que tots els personatges d'esta cançó. Si coneixeu algú que un dia ha pensat: quin avorriment, no vull llegir, estic cansat, totes les històries acaben igual, el xic salva la xica i s'acaben casant, tinc la solució, tinc històries diferents, plenes d'aventures i amistat. Escolteu, escolteu, i la primera va d'un drac! Vos fan por els dracs? No, segur? Segur que no? Va, allà anem. Hi havia un cavaller astut, veloç i fort, i una guerrera valenta com un lleó. Els dos s'enfrontaren a un drac que bufa foc, i quan el guanyaren es van casar-hi. No, no, que no, que no, que no, que no, que no, que no, no és la típica història que ens han contat a tots. No, que no, que no, que no, que no, que no, que no, poden ser bons amics, esta història no és d'amor. Ei, una altra, esta de pirates, d'una pirata. Hi havia una pirata amb un lloro i les dents d'or, n'hi havia un mariner amb el mapa d'un tresor. Es va
van creuar un dia navegant per les mars. I quan van trobar el cofre, penseu que es van casar? No. No és la típica història que ens ha contat a tots. No. Podem ser bons amics, esta història no és d'amor. No és la típica història on un xic salva una xica. Esta és la gran aventura d'un bon amic i una bona amiga. Que no t'enteres, Gumersindo, oi? Mira, una altra, de detectius. Hi havia un policia que investigava un crim. Necessitava ajuda per trobar a l'assassí. Una detectiu va descobrir la solució i des d'eixe dia treballaren junts els dos. No. No és la típica història que ens han contat a tots. No. Podem ser bons amics, esta història no és d'amor. I l'última d'aventures. Per el desert, amb un avió. Sobre un país remot volava un viatger. Se li va trencar l'avió i va caure al desert. Una aventurera es va perdre també. Ell portava aigua i ella tenia un camell. Anem! No. No és la típica història que ens han contat a tots. No. Podem ser bons amics, aquesta història no és d'amor. Vinga, tots i totes, amb el braç amunt. Que no ens agraden les típiques històries, a que no? No. Siguen xics, som amics i és el millor. Xiques o xics, som amics i és més que prou. Clar que sí. Però Gumersindo estava agenollat, amb la mà de Príbula en la mà, somrient, molt emocionat. Vols casar-te amb mi? I sabeu què li va contestar Príbula? Però Gumersindo, tu estàs enamorat de mi? La veritat és que no. I aleshores per què em dius que si em case amb tu? És que resulta que totes les històries acaben aixina. A més, tot el món diu que fem molt bona parella. Però què importa el que diga tot el món? L'important és ser feliç i estar a gust amb mi mateix, veritat que sí? I aixina va ser com Gumersindo i Príbula no es van casar i van ser feliços per a sempre. Bé, a veure. Gumersindo sí que es va casar amb Teresita, la filla de la tavernera. I van tindre 7 fills. Van ser molt feliços. Però Príbula no es va casar. Es va dedicar a viatjar per el món, es va fer contacontes i va aprendre moltes històries meravelloses que ajuden a construir un món més igualitari i millor. Avui hem conegut un parell d'històries. Espero tornar a veure-vos a tots i a totes. Espero que vos hagin agradat molt. I sobretot, ara m'agradaria demanar-vos 2 aplaudiments. Un per a l'Ajuntament de Catarroja, que vos ha oferit este contacontes perquè es preocupa molt per vosaltres i vol que s'ho passeu molt bé en casa. Un aplaudiment! I l'altre el demani per a vosaltres, per a tots i totes els que esteu en casa. Ben fort! Vinga, un últim aplaudiment! Moltes gràcies a totes i a tots.